Benvinguts i gràcies als assistents i als col·laboradors en nom de la Societat Catalana de Terminologia, filial de l'Institut adscrita a la secció filològica, i de la Fundació Torrents i Vern. La Societat Catalana de Terminologia treballa per afavorir la vitalitat de la terminologia catalana mirant d'incidir-hi des de diversos angles, contextos i de diverses maneres. La Fundació Torrents i Vern treballa, des que es va fundar el 1977, per promoure l'ús del català en àmbits tècnics i científics. És normal que les dues institucions s'hagin trobat per col·laborar en l'organització d'aquesta jornada sobre una qüestió tan punyent com la presència del català en la comunicació especialitzada. Benvingut, doncs, a aquesta dotzena, és la dotzena, jornada de l'Escaterm, titulada Presència del català en l'espai científico-tècnic. Quina terminologia tenim sense textos especialitzats? Bé, només dos pensaments sobre el contingut de la jornada. El primer és que ja es veu que s'hi parlarà sobre situacions reals, qüestions pràctiques, actuacions aconsellables o no, etc. I el segon és que, malgrat això, també hi haurà un rerefons teòric que s'insinua en la segona part del títol. Quina terminologia tenim sense textos especialitzats? És a dir, quina mena de terminologia? És a dir, què és terminologia? És allò que anem component o adaptant per a usos divulgatius, per exemple? És una pregunta amb una mica de mala intenció. Només això. Si em permeteu abans un petit excurs, i que no se m'enfadi, voldria des d'aquí transmetre una felicitació especial, molt, molt oportuna, a la professora Teresa Cabré, que hi vam saber per la premsa que li han concedit a la Generalitat la Creu de Sant Jordi. I com que és una persona molt d'aquí, nostra... Bé, continuem, doncs entrem en el programa i d'acord amb això comencem amb la conferència titulada Les llengües mitjanes com a llengües acadèmiques, que serà càrrec de Xavier Vila. Xavier Vila és conegut, però bé, és llicenciat en Filologia Catalana i doctor en Lingüística, és professor titular de Sociolingüística Catalana i Llengua Catalana a la Universitat de Barcelona, és director del Centre Universitari de Sociolingüística i Comunicació de la mateixa Universitat de Barcelona, i té un ampli currículum en docència, publicacions, direcció de treballs de màster i de tesis doctorals en temes pròxims a la sociolingüística, entre els quals només voldria destacar-ne tres: l'anàlisi dels usos lingüístics, per exemple, demolingüística i implantació terminològica. I destaco aquests tres. Li agraïm que hagi acceptat de venir i té la paraula. Moltes gràcies i moltes gràcies a la societat per haver-me convidat a fer aquesta conferència inaugural. Ara ve aquell moment en què cliques i... Exacte. A veure, m'agradaria començar fent una petita reflexió. El meu objectiu avui és parlar de les llengües mitjanes com a llengües acadèmiques. El concepte de llengües mitjanes, com comentarem, el vam introduir no fa pas gaires anys, com a fórmula heurística per poder superar la dicotomia entre llengües majoritàries i llengües minoritàries que impedeix avançar en la recerca del que és la diversitat lingüística del món. Ens trobem una vegada i una altra encallats dient allò de, no només pel català, sinó per una gran quantitat de llengües. Però vostè és allò, cap d'arengada o cua de lluç, quan normalment el que tenim són situacions força més complexes. I m'agradaria començar fent una petita reflexió genèrica. Vejam, nosaltres som membres d'una espècie bastant nombrosa, ja depassem els 7.000 milions d'habitants, i en aquest petit planeta, de moment encara no ens hem expandit gaire més enllà, tenim una tendència també força considerable a la diversificació. Al llarg de la història hem generat moltes llengües, no sabem ben bé quantes llengües hem acabat creant al llarg de la història, potser n'hi ha hagut fins a més de 12.000, però ara mateix els càlculs diuen que probablement se situen cap a 6.000 de, diguem-ne, relativament vives.
Com que tots vostès deuen estar molt acostumats als mapes lingüístics d'Europa i en sabem força bé d'allò de la diversitat lingüística d'Europa, perquè ens fem una idea de què és, quan parlem de diversitat lingüística, de què és aquesta diversitat, almenys en moments una mica més reculats. Donem un cop d'ull a un mapa d'Àfrica, de la diversitat lingüística d'Àfrica, on els diferents tons i colors de verd són llengües diferents, no són la mateixa llengua escampada a llocs diferents. Som també una espècie que ens hem dotat de diferents tipus d'organització sociocultural i l'organització sociocultural és fonamental a l'hora d'entendre de quina manera es mantenen o no es mantenen les llengües. Hi ha hagut moments de la història en què els éssers humans ens hem organitzat d'unes formes que generaven una sèrie de determinants i de limitacions que permetien la supervivència d'un tipus de varietats lingüístiques i altres moments en què això no és així. I tenim, com dic, hi ha dues grans tendències. Hi ha, d'una banda, una tendència a la diversificació. Encara avui continuen apareixent llengües, se'n creen de noves. La variació és un fenomen continu, tot i que també tenim una fortíssima i cada vegada més creixent tendència a la interconnexió. Per tant, a l'hora de parlar de la dinàmica sociolingüística al món, haurem de tenir en compte de quina forma d'organització sociocultural estem parlant i com operen aquestes tendències cap a la diversificació i cap a la interconnexió. De fet, si pensem una mica en la història dels éssers humans i les seves llengües, hi ha un seguit de moments que podem entendre com a moments realment de revolucions lingüístiques. Fa aproximadament uns 70.000 anys vam tenir el que Harari denomina la revolució cognitiva. Una revolució que, segons ell, em va agradar la manera com ho plantejava, es basa en el fet que creem el llenguatge ficcional, és a dir, som capaços de crear mites, històries, que són una forma d'empaquetar informació i transmetre aquesta informació de manera que en perdem menys a les noves generacions. Aquesta és una de les revolucions importants de cara al funcionament dels sistemes comunicatius, perquè fixeu-vos que és una tecnologia, és una forma d'organitzar la informació. Entre 5 i 3.000 anys enrere vam crear i vam començar a difondre formes, una nova forma d'empaquetar la informació lingüística, formes d'escriptures diferents, segurament a llocs diferents del món. Fa uns 500 anys tenim la revolució científica, que torna que lligada amb la impremta i amb la reforma protestant tornen a ser moments fonamentals per entendre com gestionem les nostres llengües, com organitzem la nostra informació relacionada amb els diferents codis que tenim a l'abast. Penseu que la revolució científica i la reforma protestant són moments crucials en el món de la transmissió del saber. D'una banda, tenim tot de científics que decideixen trencar amb el que és l'eina de difusió prioritària, de transmissió prioritària del saber, que és el llatí, i passen a escriure en una llengua, diuen, vulgar, per tal d'aconseguir que la ciència, és a dir, el coneixement, arribi a la societat i, per tant, la societat sigui capaç de prendre decisions, diguem-ne, informades sobre en quina direcció ha d'avançar. Això va de la mà de la reforma protestant. Què és el que fa al capdavall el protestantisme? El que fa el protestantisme és posar l'ésser humà en contacte directe amb un altre saber, amb la paraula de Déu. I per fer-ho, torna a fer-ho com? Utilitzant l'eina prioritària de difusió del saber. És a dir, tradueix la Bíblia, el saber bàsic del moment, el tradueix a diferents llengües. Mireu, la broma de la reforma protestant és tan important com que, per exemple, si l'Alemanya existeix i es parla on es parla per la reforma protestant. Totes les varietats lingüístiques del nord d'Alemanya en realitat eren històricament més properes a l'holandès que no pas a l'alemany. Però resulta que Luther va traduir la Bíblia i qui el va seguir va ser la gent del nord i no la gent del sud, i per tant la gent del nord es va convèncer que la seva manera correcta de parlar era com parlaven els del sud.
Vull dir que quan estem parlant d'aquestes reformes realment tenen un impacte molt important en l'evolució de la nostra civilització. Finalment, que fa això, uns 200 anys més o menys, quan tenim la revolució industrial i l'afermament dels estats-nació, tenim un procés pel qual els mercats substitueixen la família com a lloc bàsic de socialització i de creació de les eines per la subsistència. L'Estat va substituir la família i el mercat substitueix la comunitat. En tots dos casos, això té uns impactes fonamentals, perquè només les llengües que estan disposades a fer el pas des de l'entorn familiar cap a l'entorn estatal i des de l'entorn familiar cap a societats més àmplies tindran possibilitats de supervivència raonables. De fet, què és el que ha passat al llarg dels últims, entre els últims 500 i 200 anys? Hem tingut un procés molt interessant que des del punt de vista de la sociolingüística analitzem com els processos d'establiment de les llengües nacionals i simultàniament de minorització de les altres llengües. Hi ha a bona part del món que en aquell moment és econòmicament capdavanter, estem parlant, òbviament, d'Europa, també passa a diversos punts de l'Àsia, no s'esdevé igual a l'Àfrica i s'esdevé de forma diferent a les Amèriques, on el procés és liderat pels colons. El que tenim és que s'integra dins de la mentalitat de les societats econòmicament capdavanteres la idea que perquè una societat funcioni adequadament hi ha d'haver el que en diuen les llengües nacionals, és a dir, els estats-nació es van constituint en marcs econòmics prioritaris, aquests estats-nació van tancant fronteres i van intentant eixamplar els seus territoris, i dins d'aquests estats-nació s'intenta crear el que en diuen les llengües nacionals. Hi ha invents fabulosos com l'invent d'Itàlia. Quan Itàlia la conceben i la comencen a posar en pràctica, quan es diu allò de ara farem Itàlia, doncs penseu que es calcula que el 3% de la població d'Itàlia sabia italià, i com a màxim el 10% potser l'entenia. Itàlia és un territori profundament divers, tan divers que ara picaré l'ullet als que siguin de formació romanística. Si recordeu, quan estudiàveu lingüística romànica, us explicaven que la Romània es divideix en la Romània oriental i la Romània occidental. I us deien que, com per art de màgia, la Romània oriental i l'occidental es dividia per una línia que passava pel mig d'Itàlia. I en aquell moment no hi quèiem, però dèiem, i és curiós, pel mig d'Itàlia hi passi la divisòria més important de les llengües romàniques, que fa que el nord d'Itàlia pertanyi a les llengües d'un costat i el sud d'Itàlia pertanyi a les llengües de l'altre. Després venia algun altre especialista i deia la Romània es divideix en tres, l'oriental, l'occidental i el sard, que és la central. I deies, només faltava aquesta. M'han venut que Itàlia són tots una llengua plena de dialectes i ara m'estàs explicant que en realitat el que tinc allà és un invent fabulós en què la llengua del 3% de la població es converteix en el que estem dient, la llengua nacional. Aquest procés concomitantment implica la minorització de les llengües que no arriben a dotar-se d'un estat propi o propici. Hi ha alguns llocs com Suïssa, Bèlgica també hi arribarà, en què l'estat és propici a més d'una llengua. A la major part del món mundial, doncs els estats acaben sent propicis a una sola llengua. Tot això ha generat un mapa mundial en què que s'organitza. Mireu, quan ens diuen l'Estat és una forma d'organització caduca, hi ha gent que creu fermament que els estats estan en procés de desaparició, de creences al món n'hi ha moltes. De moment, de zones del món que no estiguin controlades per estats n'hi ha poquetes, tenim l'Antàrtida, tenim algunes zones tribals del Pakistan i algunes zones de la selva amazònica. Somàlia és un estat fallit i com a tal no està controlat per un estat, però fora d'aquests estats fallits o d'algunes zones que s'han preservat mínimament, el món ara mateix, perdó, mai com ara el món s'havia organitzat tant en estats com ara, i aquests estats solen tenir, s'autoidentifiquen com a nacions, i per això penseu un segon, com es diu l'organització que plega els estats del món? És l'Organització de les Nacions Unides. Irònicament, es troben a Estats Units.
Però el que vull dir és que el món ara mateix s'organitza, ens agradi o no ens agradi, sobre la base d'Estats-nació. La major part d'aquests Estats-nació tenen una única llengua nacional, una llengua que durant molt de temps es va creure que seria la llengua que serviria per fer-ho tot, tot, ho havia de fer tot. I fixeu-vos com els territoris postcolonials d'Amèrica i d'Àfrica solen tenir com a llengua nacional una llengua postcolonial, mentre que en territoris europeus i a bona part de l'Àsia, fins i tot aquesta zona de l'Àsia, el que tenim són llengües nacionals lligades amb cadascun dels estats-nació. Doncs a Vietnam una, a Cambodja una altra, a les Filipines es barallen i van creant contínuament, fan evolucionar el tagal, el converteixen en filipino, després de filipino el converteixen en filipino, perdó, primer en filipino, després en filipino, i escriuen a la Constitució: farem una llengua sumant totes les llengües que tenim, i ho diuen. Farem una llengua que serà la suma. És la idea de la llengua nacional. Tot això ha tingut una repercussió en el món acadèmic i en el món de les universitats. Us poso l'exemple de Dinamarca, que és un estat prou interessant des del punt de vista organitzatiu. Dinamarca havia estat, de fet, fins i tot un petit imperi. Mireu com, des del punt de vista de les universitats, l'evolució lingüística de les institucions universitàries va anar passant per una sèrie d'estadis, i aquests estadis tenien un sistema de legitimació diferent en cadascun dels moments històrics. Als segles XV i XVI, en una universitat basada en la noció d'auctoritas, la universitat funciona com a llengua, en principi oficial, en llatí. Se n'ha de parlar molt de què vol dir que la universitat funcionés en llatí. Tots vosaltres heu sentit allò de parlar ex càtedra. Parlar ex càtedra era el que feien els professors quan estaven asseguts a la càtedra. Però tenim una quantitat important de testimonis que expliquen com després els professors, després d'haver fet la seva conferència, la seva ponència en llatí, baixaven, es passejaven entre els estudiants, conversaven amb els estudiants en napolità, en sicilià, en llengües diferents, i tot sovint a la tarda es guanyaven la vida fent classes particulars en la llengua territorial, no fos cas que el que havien dit al matí no hagués acabat d'entendre's del tot. És a dir, d'això en tenim diversos testimonis històrics que fan pensar en una dinàmica una mica més plurilingüe que no pas aquesta que se'ns ven de vegades quan se'ns diu a l'edat mitjana el saber funcionava en llatí. Però bé, en tot cas, sabem que a partir de la Universitat Il·lustrada, a partir ja dels segles XVII, del segle XVIII, tenim un funcionament en què al costat del llatí hi ha una presència important d'altres llengües europees, alemany estàndard, per exemple, danès. Als segles XIX i al segle XX, la universitat arriba a l'apogeu de la Universitat Nacional, és a dir, l'Estat-Nació arriba a implicar-se totalment en la definició i el control dels sistemes universitaris, de tal manera que el funcionament de les universitats d'arreu d'Europa va estretament lligat amb la llengua nacional, i ara mateix no sabem on són. Hi ha diversos autors que plantegen la possibilitat que hagi aparegut un nou tipus d'universitat, i que en diuen la universitat internacional, perdó, postnacional. I aquesta universitat postnacional no estaria legitimada sobre la idea de la nació. I alerta, quan dic nació, no ho entengueu en el sistema des d'una perspectiva essencialista. La idea de la nació, bàsicament, és qui té la sobirania del control de les institucions d'un territori, no és Déu nostre Senyor per la via del rei, són els ciutadans d'aquella nació que tenen la capacitat de decidir cap a on ha d'anar aquelles institucions. Bé, diversos autors estan posant damunt de la taula la possibilitat que en aquests moments les nostres universitats, els nostres sistemes universitaris i de recerca estiguin funcionant cada vegada més sobre una nova legitimitat, que és la legitimitat del mercat. I això, òbviament, si això és així i continuen en aquesta direcció, ha de tenir necessàriament implicacions lingüístiques, sociolingüístiques. En tot cas, en aquestes universitats postnacionals, a Dinamarca, funcionarien en danès i en anglès. De manera paral·lela al creixement de les llengües nacionals,
hi va haver el creixement, per tant, de les llengües acadèmiques. Quan dic llengua acadèmica, a què em refereixo? Em refereixo a llengües que s'utilitzen, essencialment tenen almenys una funció vehicular bàsica, que és la funció de la docència en centres d'ensenyament superior, lligades, per tant, també amb la funció de creació de la ciència, la creació del nou saber, la discussió i la producció del saber, i, per tant, la compartició amb la societat circumdant del coneixement innovador. Si analitzem quines són les llengües acadèmiques que existeixen avui dia al món, hi ha menys llengües acadèmiques que no pas llengües oficials, n'hi ha moltes menys. Veiem que s'estructuren sobre tres grans àmbits, perquè les institucions universitàries, almenys fins avui, han funcionat a partir de docència, administració, gestió i serveis i recerca. Són tres àmbits, són tres camps socials en realitat, que durant molt de temps han estat molt junts. És bastant probable, i en parlaré al final, que el camp de la recerca s'estigui independitzant, de tal manera que es produeixi un allunyament i tinguem per una banda el funcionament de les universitats i per una altra banda el funcionament del món de la recerca. Però en tot cas, al costat d'aquestes dotzenes de llengües acadèmiques, tenim tres, quatre llengües que en direm les tres o quatre llengües franques acadèmiques. I és molt important que distingim entre la llengua acadèmica i la llengua franca acadèmica, perquè són funcions diferents i, òbviament, no totes les llengües poden utilitzar-se en totes dues funcions. De fet, aquí teniu una llista ordenada pel nombre de parlants, no, per tant, no és alfabètica, una llista de quines són les llengües acadèmiques amb més de 3 milions de parlants. Aquí la llista hauria de ser exhaustiva, per tant, veieu que no és que n'hi hagi moltes, però cal afegir-hi unes quantes llengües acadèmiques, és a dir, llengües que s'utilitzen en sistemes universitaris, com a llengües vehiculars, com a llengües de producció i fins i tot com a llengües de difusió a nivells diferents de recerca. Doncs hi teniu letó, lituà, el macedoni, etc. Fins i tot el gaèlic escocès s'utilitza almenys en una institució. Quan faig la llista, que ningú no entengui que estic parlant de l'única llengua que s'utilitza en un país determinat. Estic dient si aquesta llengua ha arribat a l'estatus de llengua acadèmica. Però, per descomptat, l'anglès és molt més usat com a llengua acadèmica a Escòcia que no pas el gaèlic escocès, en què només tenim una institució que l'utilitza. Però la llengua en si ha arribat a l'estatus. Fins i tot, per posar-vos un exemple, el més sorprenent que he trobat jo és el del Massaua. El Massaua és una llengua de Mèxic, es diu Sant Felipe de... No em feu dir el... Sant Felipe d'alguna cosa, a unes 3 hores de Mèxic, on hi ha fins i tot una universitat indígena que fa part de la docència no de llengua i no de formació de mestres. Això també, aquí també les llengües utilitzades només per ensenyar la pròpia llengua o per ensenyar als mestres les he deixat de bandes, s'utilitza per altres qüestions, per formació de líders locals, per formació d'administradors locals, per formació de dinamitzadors, per tota una altra sèrie de qüestions, acaben concedint graus i té uns 200.000 parlants. És la llengua, diguéssim, en situació més precària que he trobat com a llengua acadèmica i, curiosament, i és un punt que si voleu després podem parlar, s'utilitza com a llengua a la universitat però s'utilitza pràcticament gens com a llengua a l'escola. És dels casos realment sorprenents, però té la seva explicació. Bé, en tot cas, estem parlant d'un percentatge molt baix de les llengües del món, de l'1% de les llengües del món, i que es distribueixen d'una forma bastant particular. No sé si ho arribeu a veure. Veieu les columnes? Sí? De llengües africanes que hagin arribat a ser llengua acadèmica, és a dir, usades com a llengües vehiculars a les institucions universitàries africanes, jo només n'he pogut localitzar una, amb sorpresa meva. Pensava que hi hauria llengües com l'amàric, per exemple, que s'utilitzaria, sembla que no. Llengües africanes vull dir originades a l'Àfrica. Aràbia no és a l'Àfrica, per tant, l'àrab s'entén com a llengua originada fora de l'Àfrica. Però fixeu-vos que l'única llengua que hem trobat com a llengua d'origen africà utilitzada com a llengua vehicular als sistemes universitaris és l'afrikaans, que és una llengua germànica apareguda a Sud-àfrica i, per tant, desenvolupada amb una mentalitat de llengua nacional
a l'europea. Fora d'aquestes no en tenim. Amèrica, en canvi, els últims 3-4 anys, de fet, l'any passat es van graduar la primera fornada de persones que han estudiat en 3 llengües ameríndies, en guaraní, en quechua i en aimara, i són una conseqüència de les universitats indígenes, com en diuen, dins de tots tres a Bolívia. És la primera iniciativa, fins fa molt poc no hi havia, fins on tenim les nostres informacions, no hi havia un ús com a llengua vehicular explícita, n'hi havia per descomptat com a llengua no oficial, però sí com a llengua vehicular, que són les tres primeres llengües que hem tingut. Com que l'aimara no arriba als 3 milions, no us apareix aquí, però sabíeu que hi ha almenys 3 llengües utilitzades com a llengües acadèmiques, i tenint en compte la situació d'extensió de les llengües d'Amèrica, que molt rarament depassen els 3 milions de parlants, doncs, francament, per a aquestes llengües la situació ha millorat considerablement. Si compareu la situació amb la situació de les llengües asiàtiques i sobretot de les llengües europees, repeteixo, aquí tenim llengües amb més de 3 milions de parlants, la columna de la dreta és quantes són llengües vehiculars a les universitats, quantes són llengües acadèmiques. Veureu com a Europa, que en el fons són els inventors de l'estat-nació, de les llengües nacionals i de la idea de les llengües completes, és a dir, llengües que s'utilitzen per a totes les finalitats, veureu com pràcticament totes les llengües de més de 3 milions, totes les llengües indiscutides, de més de 3 milions de parlants a Europa s'utilitzen com a llengües acadèmiques. El percentatge de llengües acadèmiques asiàtiques és considerable, però n'hi ha moltes que no ho són. I les dades, des d'un punt de vista, per tant, percentual, veieu com les llengües europees tenen, les llengües d'origen europeu, tenen un pes molt important en la configuració del que són les llengües de treball a les universitats i els centres de recerca del món. De fet, hi ha una proximitat, una correlació bastant elevada entre les llengües oficials i les llengües acadèmiques, com no podia ser altrament. De fet, no hi ha correlació a països com el Magreb, on bona part dels sistemes universitaris han retingut la llengua del colonitzador. Per tant, Algèria tenia una situació francament surrealista, on tu pots estudiar biologia fins al dia abans d'anar, per entendre'ns, a la selectivitat, i ets capaç de parlar de cèl·lules en àrab fins al dia de la selectivitat, però aleshores el primer dia que fas medicina et diuen que és impossible parlar de la cèl·lula de la qual tu t'has examinat dies abans en àrab. Ho s'ha de fer en francès, perquè és impossible parlar de medicina en àrab, s'ha de fer en francès. Reprendré aquest discurs cap al final, però en tot cas, fixeu-vos que quan identifiquem on hi ha llengües acadèmiques que no corresponen amb la llengua nacional, bàsicament es troben a zones d'Europa, n'hi ha unes quantes a l'Índia. El kurd, al llarg dels últims anys, ha aconseguit l'estatus de llengua acadèmica, no per totes les disciplines, però sí almenys per disciplines de ciències humanes i socials, i, com us deia, n'hi ha algunes a Llatinoamèrica. Bé, sintetitzem, a veure, fins al segle XXI hem tingut tres models bàsics d'universitat. Al segle XX, al segle XIX teníem tres models bàsics, ja teníem, diguem-ne, la modalitat A, de societats que tenien una llengua nacional que, a més, s'esqueia que era una llengua franca acadèmica, el Regne Unit. Produïen al llarg del segle XIX i XX, produïen en la seva llengua nacional. Els especialistes van desenvolupar certa capacitat almenys de comprensió receptiva en alguna altra de les poques llengües franques mundials. Per exemple, els químics anglesos, doncs, tenien certa capacitat per llegir en alemany, una llengua que en el camp de la química era especialment important. I en canvi, doncs, els
biòlegs alemanys, doncs potser tenien certa capacitat de llegir en anglès, però tots també tenien una mica de capacitat d'entendre també el francès, de tal manera que teníem un sistema de plurilingüisme escassament exigent, per dir-ho d'alguna manera, en més d'una llengua, entre altres coses perquè les ocasions per posar en pràctica les llengües franques també eren menors que les que tenim ara mateix. Ara penseu en un estudiant de doctorat a qui li diem que ha d'anar al congrés de no sé on el mes que ve i d'aquí 6 mesos més haurà d'anar a un altre congrés, haurà de viatjar amb una freqüència força superior de la que viatjaven els científics 100 anys enrere. Per tant, això ha tingut un impacte, però en tot cas, a començaments, el segle XX, per la gent en què coincidia la seva llengua nacional amb una llengua franca acadèmica, no era un problema important. Hi havia una segona modalitat, la llengua nacional és llengua acadèmica, però no és llengua franca, i aquí és on teníeu doncs, la majoria dels usuaris de les institucions universitàries europeus que no eren ni francòfons, ni germanòfons, ni anglòfons. Havien de tenir certa capacitat, almenys receptiva, per poder seguir les novetats, però produïen també considerablement en les seves pròpies llengües. Finalment tenim un últim model, que és el model imperial o el model colonial, que és el model implantat en societats en què per entendre's, hi ha un tall entre el que és l'ensenyament secundari i el món universitari. Sàpiga, senyor, que potser vostè ha estudiat en àrab, o ha estudiat en suahili, o ha estudiat en el que sigui, fins al que va al nivell de secundària, i a partir d'aquí entra en una altra galàxia en què es funciona en anglès, es funciona en francès, es funciona en portuguès, es funciona en castellà, que són les llengües de funcionament de la universitat. La combinació entre un model i un altre ja veieu que és més complexa, perquè si tens la mala sort que et toca que la teva llengua universitària no és una llengua, ja no és la llengua franca internacional, és a dir, si et toca passar de l'àrab al francès per aprendre mentre estàs aprenent francès a la universitat, que de fet la llengua franca internacional ara serà l'anglès, tens un problema, i és un problema real que es produeix en molts llocs. Però en tot cas, aquest era el model bàsicament americà, aquest era el model de bona part d'Europa. Àsia estava a cavall entre aquests dos models i, com deia, l'Àfrica s'ubicava al model postcolonial. Molt bé, canviem de món. No sabem ben bé quin món som ara, si n'hem de dir del món de la globalització, el món del capitalisme tardà, som en el món de la societat de la informació, és a dir, tenim diverses etiquetes, sociòlegs i economistes no acaben de resoldre exactament quin és el nostre món, però tot això està tenint impactes, aquest nou món, que ara no descriurem, està tenint impactes importants en el que és el funcionament lingüístic. I us poso aquí 3 portades de 3 llibres relativament recents. Tullio De Mauro és un molt conegut, molt prestigiós sociolingüista italià que l'any passat va produir un llibre que diu Europa, diu, ja n'hi ha 103, diu, tenim masses llengües. Tenim masses, això diu Tullio De Mauro. I aleshores diu, i aquí és on a hom li agafen esgarrifances, diu, hauríem de repetir el model d'Itàlia a Europa. Perquè diu, si a Itàlia hem estat capaços de crear la llengua nacional que no ha tingut cap mena d'efecte en la supervivència de les varietats lingüístiques italianes, també podríem fer el mateix a Europa. Bé, segons les dades, no les he portat, però segons les dades de l'Institut d'Estadística Italià, d'acord? No meves, sinó de les dades de l'Institut Nacional d'Estadística d'Itàlia, entre la generació que té 60 anys i la generació que té 20 anys hi ha una caiguda d'uns 60 punts en l'ús del que en diuen dialetti. D'acord? Per tant, intueixo, i em permeto posar-ho de punt de taula, intueixo que el model italià no és ben bé el model que ens interessa si del que es tracta és de fer una societat europea en què hi hagi un demos compartit però alhora es mantinguin els diferents demos que ara mateix existeixen o d'altres que vulguem crear. De fet, la situació és vista per segons quins autors com directament catastròfica. Aquí teniu la portada d'un llibre també ha fet tingut un cert impacte a Alemanya, on es diu directament adéu
fa servir l'etiqueta aquesta, a les llengües maternes. Diu, adéu, s'ha acabat, l'alemany s'ha acabat, d'aquí 4 dies haurà desaparegut. Hi ha d'altres propostes, com la de Philippe Van Parijs, un conegut filòsof i politòleg belga, que de fet va en una direcció bastant similar a la de bona part de la sociolingüística catalana quan diu, alto, hi ha un element central a l'hora de parlar d'organització lingüística del món, que és el de la territorialitat. Sense territorialitat no hi ha possibilitat de multilingüisme sostenible. Punt. La resta són volades de colom. D'altra banda, Van Parijs també, simultàniament amb això, també és molt, molt reivindicatiu pel que fa a l'utilització de l'anglès com a llengua franca europea. I aquí ja no diré que està tan d'acord amb el que ha dit tradicionalment la sociolingüística catalana. Bé, en tot cas, aquest debat que no és estrictament universitari, sinó que va més enllà, té un impacte directe en el que és l'organització del món científic i del món acadèmic. Teniu aquí una de les polèmiques probablement més agudes. L'Instituto Politécnico de Milà va anunciar fa 3 o 4 anys que, per decisió del seu rector, la universitat passaria a funcionar en anglès. Llavors, això ha generat un... I quan dic decisió del rector, és la persona que lidera personalment aquesta idea, amb el suport de part del seu claustre, per dir-ho d'alguna manera, no és comparable, i amb el suport de part de les institucions estatals, una part de les institucions estatals. Però, en tot cas, el que això ha generat és un dels debats més importants a nivell europeu. Pot una institució d'ensenyament superior, és a dir, mantinguda amb diners de l'erari públic a partir dels impostos dels ciutadans, fer una aposta per adoptar amb armes i bagatges, passar-se a l'anglès de forma compacta? A França el debat també ha existit i, de fet, hi ha hagut fins i tot decisions governamentals que han impedit fins ara que això es produeixi. Però en tot cas és un debat que és candent i que no només afecta llengües com la nostra. He dit al començament que parlaria de llengües mitjanes, però ja veieu que no només estic parlant de llengües mitjanes. Me'n vaig fins més enllà. Per tant, tenim una possibilitat, i és una possibilitat de la qual se n'està parlant abastament, i és la possibilitat de que tota una sèrie de factors, aquest el de la globalització, la mercantilització de l'ensenyament superior, el procés d'unificació europeu de Bolonya, la crisi econòmica, que serveix per explicar-ho tot, el procés d'internacionalització de les universitats, les internacionalitzacions domèstiques, at home, em van dir que se n'havia dit at home, i fins i tot determinats discursos postcolonials facin senzillament que el model que ha estat predominant a Europa, és a dir, que les llengües nacionals fossin també llengües acadèmiques, deixi pas a un nou model en què, per decisió més o menys consensuada, més o menys, vagin abandonant aquest estatus. I, de fet, hem de dir que tenim recerca recent, que és escassa, però és creixent, entorn de la política lingüística a les universitats. Bàsicament, la recerca que tenim ara mateix a l'abast té una direcció, i és de quina manera podem facilitar el pas de la universitat nacional a la universitat transnacional. I hem de dir que hi ha, certament, una quantitat important de recursos a l'hora de saber de quina manera podem incrementar la presència de l'anglès a les diferents universitats. Ara bé, tenim molt poca recerca que es miri les coses des de l'altra perspectiva. No estic parlant de la perspectiva de com podem impedir que hi hagi anglès, sinó de quina manera podem fer que continuï existint la diversitat de llengües acadèmiques que hem tingut fins ara mateix. Hi ha molt poca recerca, tot i que és creixent. Us parlaré, per tant, una mica de la recerca que hem fet des del Centre Universitari de Sociolingüística i Comunicació. El que vam fer va ser seleccionar 6 societats, comunitats lingüístiques mitjanes, per dir-ho ràpidament, entre 1 milió i 25 milions de parlants, d'acord? I que havien assolit l'estatus de llengua acadèmica, almenys en part de les llengües implicades. Vam analitzar el que estava passant a Dinamarca, a la República Txeca, a Finlàndia, a Israel i a la República Sud-africana, i ho hem comparat amb el que passava a Catalunya. Um,
Us avanço ja algunes de les conclusions que tenim. La primera és que es detecta que continua havent-hi, tot i segons quins discursos, i en parlarem també, continua havent-hi un ús molt considerable de les llengües mitjanes com a llengües acadèmiques, que aquests usos es produeixen essencialment en un marc plurilingüe, i aquesta és possiblement la dinàmica que haurem de saber gestionar, com ha de ser aquest marc plurilingüe, que hi ha considerables diferències internes. Tenim des de societats en què, per exemple, el 100% de les tesis doctorals s'han de presentar en la llengua mitjana, el 100%, punt, no hi ha discussió, ja pot haver-hi una excepció si es demana... Estic parlant d'un país allò científicament pobre com Israel, on des del moment de la fundació de l'Estat es va considerar que calia que existís això. En canvi, hi ha d'altres països on la regulació és absolutament diferent. Hi ha un molt fort lligam entre el context nacional i les trajectòries diferents. Hi ha un discurs, abans parlàvem de discurs hegemònic, hi ha un discurs que, bastant habitual en els mitjans, sobretot anglòfons, en què es diu que la dinàmica és una i única, i això no és ben bé cert, hi ha diferències substancials entre les dinàmiques per països. Es corrobora, i és important mantenir-la, la diferència entre les llengües acadèmiques i les llengües franques acadèmiques. Hi ha una separació creixent dels àmbits universitaris i dels àmbits de recerca, i aquí és una qüestió que crec que haurem de treballar tots plegats. Finalment us parlaré d'algunes paradoxes. A veure, d'entrada, la primera constatació que vam poder fer comparant aquestes llengües acadèmiques, llengües mitjanes acadèmiques, és que la majoria d'aquestes llengües eren àmpliament emprades. De fet, les llengües mitjanes eren àmpliament dominants en el grau, per descomptat, en l'àmbit d'administració i serveis i en la producció de la recerca. Hi havia un ús creixent de la llengua franca en la disseminació especialitzada dels resultats de la recerca. I quan dic disseminació especialitzada, em refereixo als òrgans de difusió, per tant, sobretot escrits, també en congressos internacionals, on el que s'hi està debatent és la darrera innovació. Per tant, cal no confondre l'una amb l'altra. Us mostro unes dades, són de l'any 2009, però em diuen els meus informants de Dinamarca que les xifres no han canviat espectacularment des d'aleshores. Fixeu-vos com la presència del... Quan se'ns diu, no, és que a Dinamarca que ho fan tot en danès, la presència de l'anglès, perdó, el nombre d'estudiants en programes en anglès, incloent-hi els estudiants estrangers, d'acord? Els màsters era d'un 24%, mentre que en anglès, mentre que en danès era del 70%, després hi ha programes mixtos i algun altre tipus de programes. Allà on hi ha un pes més important són en els màsters i especialment, òbviament, els màsters de recerca internacionals, que per definició són màsters de recerca adreçats a captar persones de fora durant poc temps, que passen poc temps vivint en el país de recepció, que de fet viuen en una bombolla i que acaben marxant, majoritàriament. Per fer una taula sintètica, no m'hi entretindré gens, però perquè veieu una mica l'organització sociolingüística als diferents països, teniu aquí l'àmbit de l'administració, l'àmbit de la docència i l'àmbit de la recerca. I allà on hi teniu una lletra majúscula implica més ús, on és minúscula implica menys ús. Fixeu-vos que hi teniu de tot, per donar i per vendre, però si us hi fixeu amb una mica de cura, veureu que l'únic lloc on tenim una reducció realment sostinguda, ràpida, a tots els nivells d'una llengua mitjana, que era llengua acadèmica, com a llengua acadèmica, és a un d'aquests que hem mirat, és a un país, i aquest país és Sud-àfrica. I la llengua de què estem parlant és l'afrikaans. En tots els altres, el que tenim és o bé suma de nous cursos, per exemple, poso un cas que no és el treballat aquí, a Holanda. A Holanda, la Universitat de Groningen decideix fer un curs un grau de psicologia internacional. Algú es pot demanar què vol dir psicologia internacional, però és un curs de psicologia adreçat a captar estudiants. Internacional vol dir de fora de la Unió Europea. Les motivacions són fàcils d'entendre. Aquest curs de psicologia internacional és a preus 100%
de mercat i són una via d'ingrés per la universitat. Qui són els usuaris dels cursos de psicologia internacional? Bàsicament s'adrecen a estudiants asiàtics. Aquest curs no és la substitució d'un curs que hi havia anteriorment per un altre, és l'addició d'un altre curs. S'entén, per tant, la diferència que estic establint entre el que passa a Sud-àfrica. A Sud-àfrica, com a conseqüència de l'abolició del règim de l'apartheid, el que es va fer és, es va considerar que qualsevol universitat que funcionés només en una llengua estava vinculada amb el racisme. I, per tant, es va decidir que s'havien d'abolir. El resultat immediat és que, tot i la retòrica a favor de la diversitat lingüística i el fet de tenir 11 llengües oficials a la República Sud-africana, l'afrikaans ha retrocedit, és la llengua que més ha retrocedit, la llengua mitjana que més ha retrocedit, però fixeu-vos, la dinàmica essencial que ha conduït al retrocés d'aquesta llengua mitjana no és una dinàmica, com ens diuen de vegades els mateixos sud-africans, diuen, no, això és la globalització, no, perdoni, això no és la globalització, això és el canvi de legislació interna i un fenomen també cert, conegut, i és que els parlants d'africans estan marxant, els parlants joves d'africans se'n van de Sud-àfrica, emigren a Austràlia, emigren a Nova Zelanda, emigren als Estats Units, amb la qual cosa el percentatge d'estudiants sud-africans que podrien estudiar en africans es redueix, són faves comptades. Insisteixo, amb això no estic dient que no hi hagi universitats en què es produeixin canvis, però dic que de manera global el que no tenim, és, especialment pels graus, és una substitució massiva de la llengua mitjana per una llengua, bàsicament per l'anglès. Mireu, per exemple, les pràctiques lingüístiques, insistint en la idea aquesta de la diversitat, les pràctiques lingüístiques a la Universitat Israeliana, la major part de les... Això és observació. La major part de les classes a biologia, medicina, filosofia i educació es feien només en hebreu. Algunes classes a biologia, a medicina i a filosofia es feien en hebreu combinant, per exemple, part d'anglès. I aquest anglès podia ser doncs, un professor convidat que feia una part de la docència. No era que el mateix professor digués, avui us parlaré en anglès, farem pràctiques d'anglès. Què és el que es feia oralment, què és el que es feia essencialment en anglès? Només, bàsicament, classes impartides per professorat estranger, que venia i que, òbviament, no aprenia hebreu. Pel que fa als usos escrits, això correspon a una tesi doctoral, tot plegat. La correspondència amb el professorat local es feia en hebreu. Els materials generats pels mateixos universitaris per la docència i el treball a dins de les universitats observades es feien en hebreu. I això sí, la producció científica provinent de revistes de difusió internacional no la tenien en hebreu, l'utilitzaven. Per tant, una part molt important de les lectures provinent bàsicament de revistes era en anglès. I no cal dir les relacions amb el professorat i amb investigadors de fora del país. Insisteixo, el cas d'Israel és especialment interessant perquè mostra bastant clarament la diferència aquesta entre llengua franca internacional i una llengua mitjana. De fet, en ascens pel que fa al nombre de parlants, perquè l'hebreu és una llengua que continua en ascens guanyant nombre de parlants, i que s'ha mantingut de manera molt forta a les universitats israelianes. Hi ha algun cas, a l'Institut Technion, on hi ha més presència de l'anglès, que quadra perfectament perquè hi ha també més presència d'investigadors i professorat estranger. Per tant, hi ha quadra. Segona conclusió que deia, les llengües mitjanes són llengües acadèmiques, ara bé, això és en entorns plurilingües que són moderats i canviants. Què vull dir amb això? Hi ha un creixement de l'anglès com a llengua franca i hi ha un retrocés de les altres llengües franques, tant pel que fa a l'ús com pel que fa al coneixement. Arreu de les universitats que ens hem trobat, el discurs sobre el retrocés de les altres llengües franques ha estat constant. Txèquia, un cas concret, la República Txeca, ens deien ja només podem donar bibliografia en alemany als estudiants d'unes carreres molt determinades en què els hem forçat a saber alemany o als estudiants de
universitats properes a la frontera amb Alemanya. Però la idea que els nostres estudiants podran llegir en alemany no, ja no és certa. A Holanda, el discurs és similar. A Finlàndia, el discurs és similar. Bé, Finlàndia es pot mateix una mica. Hi ha una nul·la presència de les llengües d'origen dels estudiants internacionals. El fet de tenir molts estudiants xinesos a les universitats d'aquests països no implica pas que hi hagi més presència del xinès. I qui diu xinès, posa el xinès expressament. Perquè en tot cas és un dels possibles competidors de cara a un futur immediat. No té un impacte en la vida institucional d'aquestes institucions. Hi ha unes ideologies força paral·leles a tots aquests països que distribueixen les llengües aproximadament d'una manera bastant similar. Hi hauria una llengua franca, l'anglès, com a capital essencial a l'hora de desenvolupar-se com a investigador. Hi ha després una segona llengua important, que és la llengua nacional, que en el cas aquí paradigmàtic són els països escandinaus. Al costat d'això hi ha llengües franques menys importants i en descens, com són les llengües les antigues, l'alemany, el francès, el castellà, i finalment hi ha unes llengües que s'ubiquen en una mena de llim, que són totes les altres, la dels migrants i la dels estudiants estrangers. Potser aniré una mica de pressa. Quan parlo d'usos en universitats, és que no crec que els del darrere veieu res, oi? La pantalla és molt petita. Feu-vos la idea que heu vist uns gràfics on el finès i l'anglès arriben pràcticament al 100% a tot arreu, on el suec, que és present en algunes institucions que són universitats que funcionen en suec a Finlàndia, perquè l'estat suec considera que, i això ho diu explícitament, diu, l'estat finès ha de generar un nombre de professionals capaços de treballar en suec i, per tant, manté unes institucions capaces de generar doncs, advocats, metges, jutges, per atendre el seu 5% de població suecoparlant. I per la resta teniu altres llengües que s'utilitzen amb molta menys freqüència, però que tenen una certa presència a les universitats fineses. Abans parlava d'Israel. Fixeu-vos que a l'hora de preguntar al professorat, a l'hora de fer classes, vosaltres, com us trobeu, quina és la vostra preferència? No estem parlant de la legislació, no estem parlant de les restriccions. Fixeu-vos com tres quartes parts del professorat d'Israel deia, no, és que el meu vehicle de comunicació més normal amb el meu alumnat és, essencialment, és l'hebreu. I a l'hora de buscar els que diuen l'anglès, bona part dels que diuen anglès són gent formada acadèmicament als Estats Units des del començament de la seva formació. Per tant, la idea aquella dels professionals que han fet el màster o han fet el doctorat a Princeton, tornen després cap a... i són dominants en anglès, doncs no s'acaba de corroborar. Deixeu que me la salti. Insisteixo en la idea de l'heterogeneïtat. L'heterogeneïtat no només es produeix a nivell de països, sinó fins i tot a nivell d'universitats. Un altre dels resultats que hem trobat és que les universitats arreu d'Europa, tot i la diversitat de models, hi ha models universitaris molt centralitzats i models molt menys centralitzats, la universitat i fins i tot les facultats poden arribar a dissenyar estratègies explícites, de vegades, tot sovint implícites. Moltes vegades la política lingüística no és conscient, és conseqüència, doncs, per exemple, de decisions pressupostàries en què es diu, bé, doncs hem arribat fins aquí, tenim una universitat, un altre cas, una universitat holandesa, estem ubicats en una província on és impossible la nostra àrea de captació, mai no ens permetrà sobreviure com a universitat amb els alumnes de la nostra regió i competim amb altres universitats holandeses. Única solució, ens hem d'internacionalitzar. Uns anys després, aquesta universitat doncs, té més del 50% d'estudiants que provenen de fora. I això ha tingut les seves conseqüències en la generació de cursos i el funcionament lingüístic. Però, insisteixo, les diferències són importants i sembla que es detecta una diferència entre ciències humanes, ciències socials i ciències, biologia, ciències de la vida, medicina, química, física, etc. On
l'adopció de l'anglès és més important que en les altres. Quarta conclusió que creiem que és important. La posició de les... Hi ha una certa tendència en els discursos que es fan entorn de les llengües acadèmiques a pensar que, una, la tendència és una i que a tot arreu més o menys serà la mateixa i anirà en la mateixa direcció. El que ens trobem és que la posició de les llengües acadèmiques i de les llengües franques acadèmiques depèn molt de l'entorn extrauniversitari. És a dir, hi ha un lligam molt important entre la dinàmica pròpia i la dinàmica de l'entorn proper i el que està passant a dins d'aquella institució. No ens n'adonem, però no fa pas tant temps que el català ha recuperat la condició de llengua acadèmica. Amb una perspectiva mínimament històrica, nosaltres som un contraexemple de la idea de anem cap a la imposició de l'anglès com a llengua única. Però de casos n'hi ha d'altres. Tenim el cas del malai, el cas del basc, el cas del curt. Aquest lligam intern és important. I és important sobretot a l'hora de tenir segons quina... Què ha passat? Bé. De tenir certes expectatives. Et poso per testimoni que només he tocat el ratolí. A l'hora de tenir certes expectatives sobre la posició que pot tenir l'anglès en una universitat determinada. Mireu, d'acord amb un dels secretaris del Consell de Govern d'una important universitat holandesa, ens deia no, més del 20% dels meus estudiants serien incapaços de seguir una classe en anglès. Nosaltres hem hagut d'aturar l'ús de l'anglès perquè hi havia problemes de comprensió entre universitaris holandesos. La posició de l'anglès en la societat holandesa és força més important que no pas en la nostra. Però per entendre quina és la posició, per exemple, de l'anglès en les universitats daneses, els acadèmics danesos ens insisteixen a dir alerta, tingueu en compte que la presència quotidiana de l'anglès en la vida dels nostres estudiants és molt superior a la presència que pugui tenir en la vida dels estudiants alemanys. No l'estrictament la universitària, el consum cultural i fins i tot en els usos espontanis. No és la mateixa. I per tant, no projecteu el que nosaltres fem en anglès directament cap al que vosaltres podríeu fer, perquè les competències que tenen uns estudiants i uns altres no són les mateixes. Aniré acabant. Parlo un moment de la diferenciació entre la llengua acadèmica i la llengua franca acadèmica. El sociolingüista xileno-alemanyo-mexicà Rainier Enrique Hamel té un treball prou interessant sobre la posició essencialment del que se'n diuen les llengües supercentrals, el castellà, l'alemany, el francès, el portuguès, en el món acadèmic, i fa una sèrie de precisions que crec que són interessants, que les hauríem de tenir en compte. D'entrada, diu, perdoneu, certament, pels usos com a llengua franca es detecta un creixement de l'anglès en termes internacionals, i aquí teniu una citació on, per exemple, un altre sociolingüista alemany feia notar, no puc corroborar-ho, que en àmbits com les ciències naturals l'alemany estava desapareixent com a llengua escrita de producció de ciències, de difusió d'innovacions científiques, és a dir, i tots heu vist aquest tipus de gràfics en què en el món de les ciències químiques, naturals, físiques i matemàtiques la posició de l'anglès ja fa almenys una dècada que és tremendament hegemònica. Quelcom de semblant passa amb el món de les ciències socials, tot i que no tan acusada. Ara bé, el que planteja Hamel és fins a quin punt aquests recomptes són acurats. I fa una sèrie de precisions que són interessants. Per exemple, mireu-vos aquesta taula, on hi ha la producció en anglès per països o territoris d'origen, a partir d'un índex concret. Si ens la mirem amb una mica de calma, hi ha algun aspecte que, si més no és sorprenent, tothom sap on és Escòcia, oi? I tothom sap que Escòcia és un país altíssimament poblat. I això sí, els escocesos són uns productors científics de primer ordre en tot. Ho són tant
que segons aquest recompte, l'any 2006, la producció científica dels escocesos, en anglès, era considerablement superior a la producció dels holandesos. És curiós. És curiós. Holanda quadriplica el nombre d'habitants d'Escòcia, si no vaig mal fixar, no, quintuplica el nombre d'habitants d'Escòcia, i els holandesos són coneguts per publicar essencialment en anglès. Hamel fa notar, és curiós. De fet, ell fa notar una altra cosa. Diu, també és curiós que els alemanys, o sigui, que la producció alemanya sigui de només 590 unitats, per tant, inferior a l'escocesa. Diu, és possible que hi hagi algun biaix a l'hora d'elaborar, no els recomptes, sinó els índexs. És a dir, que els índexs aquests, per qüestions que ara no venen a tomb, tinguin un biaix, un fort biaix en direcció cap a publicacions de països com Estats Units i el Regne Unit. O aquesta, la segona és més divertida. Quina llengua es parla predominantment als Estats Units? Us he deixat aclaparats. La pregunta és d'una densitat. No, ho dic perquè, segons el mateix autor, la producció en castellà, l'any 2006, segons aquest índex, la producció en castellà d'autors nord-americans era superior, substancialment superior, a la producció dels espanyols, dels quals suposo que estem inclosos en aquests recomptes. Si més no, és curiós, amb això suposo que hi estareu d'acord. Sabíem que els Estats Units liderava la recerca en moltes coses, però que la lideri també en la producció en castellà fa sospitar que passa alguna cosa en aquests índexs. Si voleu una altra dada, per exemple, l'any 2004... A Brasil, l'Institut Nacional de Recerca comptabilitzava 5.896 recerques científiques i tecnològiques, de les quals n'hi havia una xifra aclaparadora, que és 17 exactament, al Science Citation Index. Cosa que vol dir que 79 no tenien prou qualitat probablement per ser en aquest índex i per tant no s'havien de tenir en compte, intueixo. Suposo que sí. Si jo fos el responsable de l'índex diria no, és que totes aquelles eren molt dolentes, però ja té gràcia que Brasil tingui 5.700 revistes molt dolentes, no sé per què les mantenen, són una colla de masoquistes de tenir tantes revistes tan dolentes. O si voleu ser més propers, us suggereixo que mireu a on es troben revistes com Cap Lletra, Revista de Llengua i Dret, Treballs de Sociolingüística Catalana o Zeitschrift für Catalanistik. Mireu a quins índexs internacionals es troben i veureu com, home, alguna d'aquestes Scopus la trobaràs, però en altres ja no. I sóc a l'Institut d'Estudis Catalans, Treballs de Sociolingüística Catalana, és la revista que fa més anys que fa publicació científica sobre la situació sociolingüística catalana, i majoritàriament publica en català, però sembla que el que fan no és ciència. Sintetitzo. Aquests resultats fan sospitar que és possible que hi hagi un cert biaix, ja no en la producció, sinó en la selecció de les publicacions. Hi ha nombrosos els autors que ho han fet notar, i aquest biaix es pot deure a dues qüestions. D'una banda, es pot deure al fet que els responsables de totes aquestes revistes no han fet la feina com toca. I per tant, aquí ens hem de fustigar una miqueta i dir doncs tots els responsables d'aquestes revistes han de fer la feina que toca per poder aparèixer en els índexs adequats. I per tant, si el que cal és que hi hagi... totes les que he esmentat jo tenen doncs avaluació a cegues, doncs hi ha de ser, si han de tenir l'abstract en anglès hi ha de ser, etcètera, etcètera. Totes les operacions que s'han de fer, s'han de fer. Ara bé, també hi ha d'altres alternatives que es poden fer de forma paral·lela i que hem estat fent i que hauríem de valorar millor almenys des dels interessats, que som nosaltres, com és la creació d'índexs paral·lels, mentre aquests índexs comercials generats en institucions comercials dels Estats Units no recullin adequadament tota la producció. Per tant, jo crec que són dues estratègies que haurien de seguir i totes dues són possibles. Acabaré molt ràpidament. Mireu, Hamel fa notar
com el problema de la reducció de les llengües de difusió de les llengües, perdó, de la ciència, és possible que s'hauria d'interpretar damunt d'una triple, una estructura triple. Diu, d'una banda, les llengües no deixen de ser eines de concepció, de conceptualització de la realitat, i com a tals hi ha conceptes que són més presents en unes llengües que en unes altres, hi ha organitzacions de la realitat que són diferents en una llengua i en unes llengües i en unes altres, n'hi ha prou de recordar que hi ha llengües que fan més èmfasi en una classificació del temps i hi ha altres llengües que fan èmfasi en una altra manera de classificar el temps. Les llengües, a més, generen estructures discursives diferents, i suposo que tots vosaltres ja heu passat o ja teniu notícia dels fantàstics cursos de com s'ha de redactar un article perquè te l'acceptin en revistes anglosaxones, en les quals aleshores hi ha dilemes tan divertits com, molt bé, penseu en l'abstract. L'abstract s'ha de fer a l'americana o s'ha de fer a la britànica? És a dir, has de donar conclusions o no has de donar conclusions? I t'arriben a dir, no, és que segons l'estil discursiu americà ho has de fer d'una manera, segons l'estil discursiu britànic em prefereixen una altra. I tu dius, ja té conya la cosa, jo que estava aprenent anglès i em diuen que tinc dues opcions. Finalment, això pot anar lligat amb models culturals. Us en poso un exemple del meu ram. Mireu, en sociolingüística en anglès és hegemònic, és clarament hegemònic un discurs que parla, que té un plantejament liberal assistencial, prové d'Estats Units, on la idea de la territorialitat no és important, les llengües, el fet que les llengües es parlin en un territori o no és important, de fet, tant se val que una llengua sigui immigrant o que no sigui immigrant, perquè totes les llengües que no siguin l'anglès s'han de tractar en peu d'igualtat, per què? Perquè és un país, bàsicament, d'immigració. Per tant, hi ha un discurs on el bilingüisme mai no ha tingut cap aspecte conflictiu, on la diglòssia és positiva, la diglòssia és un objectiu que s'ha d'aconseguir per tal de mantenir la subsistència de les llengües que no són l'anglès, i on el terme habitual per referir-se a les llengües que no són l'anglès és llengües minoritàries. I, per tant, divideixen el món entre la llengua majoritària, la llengua del país, i les llengües minoritàries. Des d'un altre món cultural, no surt el rotulí bé, com és el nostre, que no és només nostre, no és només el català, és el món europeu, bàsicament continental, fins i tot el món britànic. Bé, com que venim d'una tradició en què hem parlat de les llengües nacionals, venim d'una tradició emancipadora, tenim consciència que la diversitat no només és meravellosa, també té aspectes conflictius. Hem generat termes com normalització lingüística, hem proposat termes com la minorització lingüística, i si voleu ho reduiré a dos conceptes. Mireu, avui dia l'antropologia i fins i tot la sociolingüística europea està sent colonitzada per un terme, que és el terme ètnic. Aquest és un terme creat als Estats Units per referir-se essencialment a una població que eren els afroamericans, com se n'ha de dir, que no podien ser conceptualitzats com a migrants, no podies dir que eren migrants perquè a sobre només faltava que te'n fumessis d'ells, eren tan autòctons, si més no, com George Washington, i que a l'hora de referir-s'hi calia parlar d'ells d'alguna forma, i van aprofitar el terme ètnic, de tal manera que van arribar a crear conceptes del tipus nacionalisme ètnic, i aquest nacionalisme ètnic tindria a veure amb persones que, per dir-ho ràpidament, es miren al melic. Mentre que, en canvi, penseu en la tradició europea. En la tradició europea no hem parlat mai de grups ètnics. Els bascos no són un grup ètnic. Els polonesos, quan formaven part de l'imperi rus, austríac i de l'imperi alemany, no eren un grup ètnic. En tot cas, eren una nacionalitat. I fixeu-vos, a l'hora de gestionar la diversitat lingüística mundial, per nosaltres és absolutament crucial que no es confonguin els grups mòbils d'arribada recent i els grups d'implantació prèvia a la creació de l'Estat. Això, des del discurs dels Estats Units, costa molt d'entendre. De debò, costa molt d'entendre, perquè l'etiqueta d'ètnic, de seguida, venen aquí, ens analitzen
I mireu la bibliografia sobre Catalunya, on parla dels ethnic groups a Catalunya, i dius, on són aquests ethnic groups? És el model. Us en podria posar uns quants més. Qui és el líder de la vostra comunitat? Qui és el líder de la vostra comunitat? És més, quina és la vostra comunitat? Que no m'enteneu? Ara escolteu, sisplau, els discursos dels candidats americans. Quan diuen que el que es tracta és de donar força a les comunitats i que els líders de els community leaders han de prendre la responsabilitat, i dius, ara ho entenc, m'estàs traspassant el model americà. Doncs bé, això són exemples de com models culturals diferents, amb terminologies diferents i formes discursives diferents, poden tenir impacte en l'organització de la vida pública. Em sembla que m'he anat molt enllà, per tant, potser que ho deixi aquí. Deixeu-me, en tot cas, que conclogui. Mireu, el problema del català en el món en què estem entrant no és un problema que haguem d'entendre només com el de la llengua catalana en un escenari X. És el problema de com gestionem una diversitat lingüística de forma sostenible en un paradigma econòmic, polític i social que ha canviat. Un paradigma en què els estats-nació ja no tenen i no tindran la mateixa força que tenien fins ara, però en què continuen tenint una força més que considerable. Per tant, la idea que podem adoptar el model, per exemple, postcolonial, i la idea de l'Institut Italià de Cultura és aquesta, el postcolonial, adoptar l'anglès amb armes i bagatges. És una idea que, si volem, la podem debatre, però tindrà una sèrie de costos. I entre aquests costos hi ha una reflexió que m'agradaria que ens féssim. Mireu, torno al cas d'Algèria, que és molt clar. Quan cada generació d'estudiants algerians arriba a la universitat, després d'haver funcionat en àrab, l'ideal fora que també poguessin funcionar a Amazic, a les zones, a la Cabília. Però bé, arriben amb el seu domini d'una llengua d'una certa tradició, amb una certa capacitat, i se'ls diu, miri, senyors, vostès que no saben francès no podran estudiar medicina, perquè són una colla d'ineptes, i el problema és del seu govern, que ha fet que les escoles funcionin en àrab, però aquí la llengua de funcionament és una altra, perquè el món funciona en una altra llengua, i us havia preparat una transparència d'un diari. Tenia aquí. Mira. Això és d'un diari algerià on diuen, ostres, el nostre món de la medicina funciona en francès. I ara la universitat no funcionarà bé perquè, com que els alumnes han après bàsicament àrab, arriben i, com que no saben prou francès, no es podran adaptar a la vida de les universitats i a la vida dels hospitals, on tot funciona en francès. Fixeu-vos com, jo no sé àrab, per tant no puc llegir què és el que diuen els diaris en àrab, però estareu d'acord amb mi que el plantejament del diari té un biaix reconeixible. És la normalitat és que funcioni en francès. I com és que l'àrab, una de les llengües que va contribuir més poderosament al desenvolupament de la medicina medieval, no és apta per funcionar, entenguem-nos, als hospitals d'Algèria, de la ciutat d'Alger, on allò s'escau que parlen àrab? Es veu? Per tant, potser ens hem de fer una pregunta quan parlem de la gestió lingüística. El quid pro des, que el quid pro des sempre és important en política lingüística. En favor de qui ho fem? És a dir, les mesures de política lingüística que s'adopten, qui afavoriran? Afavoreixen determinats grups que tenen accés a determinats capitals lingüístics o afavoreixen el conjunt de la població? Ho deixaré potser aquí i, si voleu que en parlem una mica, doncs allò. Moltes gràcies a tots plegats per la vostra atenció.